En aquest videotutorial descobrirem com fer un organigrama tècnic, però directament en Project Libre. Ja sabeu que l'organigrama tècnic és el primer que hem de fer quan volem planificar qualsevol cosa, perquè ens dona l'estructura, diguem-ho així, que ens permet, a través de fases i subfases, arribar al nivell de les tasques, al detall de les tasques, que són les que finalment col·locarem en el nostre pla i planificarem, les assignarem recursos, etc. Per tant, és un sistema fantàstic d'apropar-nos a les tasques, a la definició de les tasques, sense oblidar pràcticament cap tasca o cap qüestió que se'ns pogués passar. L'exemple que farem servir és el següent. Volem obrir un restaurant. Imagineu que volem obrir un restaurant i volem planificar-ho. El primer que haurem de fer, si aquest és el nostre projecte, és col·locar una tasca primera que serà com el títol, obrir el restaurant. I després a sota començarem a partir aquest projecte en les seves diferents fases. Encara que sigui per simplificar, hi ha una part inicial que té a veure amb tràmits previs, hi ha una part que té a veure amb l'adequació del local, hi ha una part de contractació de personal, aprovisionament de begudes i de menjar i de begudes, i podríem seguir, etc. Fins i tot el col·loco, com si fos una fase més, etc. Totes aquestes que hem col·locat, des de tràmits previs fins a l'etcètera, de fet, són fases que estan dins d'obrir el restaurant. Per tant, li hem d'explicar a Project Libre. I per fer-ho, tan sols cal, primer, seleccionar-les, tal com tenim aquí, i després a la cinta tarea tenim una opció que es diu sangrar. I sangrar ens fa exactament això. Ens col·loca aquestes que tenim seleccionades dins d'obrir el restaurant. Veieu que les ha escrit una miqueta més endins, hi ha com un marge aquí a la banda esquerra, i a més ha col·locat la tasca que teníem just al damunt, la primera que troba que no està seleccionada, la converteix com a tasca de resum, tasca de fase, obrir un restaurant. La col·loca amb negreta i amb un signe menys al davant que ens permet contraure i expandir la informació. Correcte? Ja tenim dos nivells, el primer nivell i el segon nivell, però evidentment hi haurà molts més nivells i per tant es tractaria d'intentar anar una mica al detall. Per exemple, hi ha una tasca en concret que és aquesta adequació del local que el que ens caldrà és detallar-la més i a dins hi haurà diverses tasques o subfases que volem col·locar. Així que anem a fer-ho, anem a buscar aquest espai. Primer de tot, necessitem, per donar-li detall a adequació al local, una mica d'espai entre aquesta i la que hi ha a sota. Per tant, ens col·loquem a la que hi ha a sota i amb l'opció tarea insertar podem afegir tantes com vulgueu. En aquest cas en poso 3 per fer l'exemple i ja serà suficient. Adequació del local, de fet, té a veure amb diverses coses. Té a veure, per exemple, amb demanar els permisos d'obres. Primer de tot, és una de les coses que haurem de fer. Després hi ha una altra part que té a veure amb dissenyar com volem el local. I després hi ha una tercera part que és la de les obres, el fet de fer les obres i la decoració en si. Un cop més, aquestes tres que hem col·locat han d'anar dins de l'adequació del local, per tant, ja sabem el que hem de fer. Les seleccionem, cinta tarea, opció sangrar, i ja tornem a tenir-les col·locades aquí al mig. I ara fixeu-vos que com que ja tenim un primer nivell, segon nivell i fins i tot tercer nivell, podem aprofitar per veure una opció molt interessant de Project Libre, que de fet és l'única eina que hi ha en el món que fa ara mateix aquesta qüestió tan bonica que veureu. En la cinta tarea tenim una opció aquí a l'esquerra que es diu WBS, que són les inicials de Work Breakdown Structure, que vol dir l'organigrama tècnic, l'estructura de descomposició de tasques. Si cliquem, fixeu-vos el que ens està generant. Ens està fent exactament això, un organigrama tècnic perfectament col·locat amb les seves capses, subcapses, fases, subfases, etc., tantes com n'haguem col·locat fins ara. Torno al diagrama de Gantt perquè veieu que podem fer-ho tantes vegades com vulgueu, és a dir, que si ara volguéssim agafar obres i decoració i al seu torn subdividir-la en més, que sigui una fase que conté diverses tasques o subtasques, el que hem de fer és exactament el mateix que hem fet abans, que és col·locar-nos just a sota, afegir noves tasques, tantes com vulguem, i a partir d'aquí col·locar el detall. Per fer obres i decoració ens fan falta diverses qüestions. Per exemple, ens cal contractar els paletes, comprar el material, fer les instal·lacions
elèctriques, etc. I per tant, un cop més, seleccionem aquestes subtasques i amb l'opció Tarea sangrar tornem a col·locar-les a dins. Tan fàcil com això. Si en algun cas, per error, encara que sigui, resulta que hi ha alguna d'aquestes tasques que s'ha col·locat massa endins, vaig a fer un exemple. Vaig a col·locar comprar material dins de contractar paletes, que no té cap sentit, però m'he confós, posem per cas, i he fet això. Sí? Clar, ara mateix contractar paletes ja no és ni una tasca, és com una fase estranya que conté només comprar material, no està bé, no està correcte. En el cas en què ens passi això, l'única cosa que cal fer és seleccionar la tasca que està, en aquest cas, massa endins i fer servir l'opció alternativa que tenim just a sota del sangrar, que és anul·lar aquesta sangria. Per tant, farem que compra de material no estigui tan endins, sinó que estigui una miqueta més en fora. Ja ho tenim. Si us adoneu, es tracta simplement de donar o treure jerarquies. Només es tracta d'això. En el moment en què jo selecciono una tasca o més d'una i faig sangrar, el que estic fent és traient-li jerarquia, és com subjugant-la a altres tasques o altres fases. I en el moment en què faig anul·lar sangria, faig tot el contrari, li estic donant més categoria, l'estic pujant de categoria i per tant fent que pugi un nivell. Aquesta és la manera d'aconseguir dissenyar un organigrama tècnic, que és la manera de començar a planificar qualsevol projecte. Recordem que si no fem bé l'organigrama tècnic o, com molta gent, si no el fem, el nostre projecte, la nostra planificació es desviarà moltíssim de la realitat, perquè no tindrà en compte moltíssimes de les coses que s'han de tenir en compte. Ja veieu que no només és important l'organigrama tècnic, sinó que a més Project Libre ens ajuda a fer-lo, a dissenyar-lo i a més d'aquesta manera tan senzilla.